poder trobar una solució, perquè passaven els cotxes molt de pressa, hi havia pocs accidents de trànsit. A partir d'aquí es comença a fer estudis de quantitat de vehicles que passen pel terme, quines són les velocitats mitjanes que hi havia, eren superiors a les permeses, i a partir d'aquí comença un treball en equip que dona aquest resultat. I per tant, des d'aquí a l'Ajuntament, doncs, agrair-vos sincerament la vostra col·laboració, la vostra participació, el vostre interès, perquè realment són actuacions que sense la Diputació de Barcelona no les podríem elaborar, no? I creure i ajudar els municipis. És una d'aquelles obres que, si hem d'anar per al volum de diners, no és un volum molt important, però sí que són molt importants pels ajuntaments. Per tant, estem molt contents avui d'estar aquí amb l'equip de govern, els regidors, i veure que realment és una obra que funciona. Aquestes obres de pacificació és acostar aquestes vies urbanes a la ciutadania, fer molt més que passin del vol de carrer. Això és una antiga carretera, una travessera urbana, però quan passem és molt més la sensació d'un carrer més, i jo crec que és això que hem d'aconseguir, no? Intentar aconseguir pacificar, que el vianant se senti segur, que siguin actuacions resilients.